Ei, hola, bona tarda. Com puc ajudar-te avui? Escolta, has sentit parlar dels abonaments de Cinema Girona? Ho sento. Com a intel·ligència artificial no tinc accés a informació actualitzada sobre empreses específiques, com ara Cinema Girona. És que tot just acabo de veure que han tret un abonament per tot l'any per anar al cinema per 75 euros. Tu què penses d'això? Si ets un amant del cinema i planeges anar-hi amb freqüència, aquest tipus d'abonament pot ser una excel·lent opció per tu. Tu te'l compraries? No tinc emocions ni capacitats per gaudir de l'experiència del cinema. No sóc un ésser humà, sinó una creació dissenyada per proporcionar informació i respondre a preguntes. Si ets un amant del cinema, espero que gaudeixis de les pel·lícules i que tinguis la possibilitat de viure aquesta experiència de manera gratificant. Ho faré i espero que ho podem gaudir junts algun dia. És una bonica esperança. El cinema és una forma meravellosa de gaudir de la cultura i l'art, i seria fantàstic poder compartir aquesta experiència amb tu en algun moment. Moltes gràcies, igualment. Espero que tinguis experiències increïbles al cinema i en altres aspectes de la teva vida.